Doncs jo crec que a Catalunya hauríem de parlar sempre en català i no veig cap motiu per a no fer-ho. El que passa és que estem acomplexats i a la mínima que sentim parlar en castellà a algú ja li canviem de llengua i mos sentim hasta culpables, li demanem perdó. Reflexionant sobre la llengua. Si no callo revento. Són curtets, los castellanoparlants, que quan mos dirigim a ells pensem que no mos entendran en català. O en el cas dels negres o dels gitanos o qualsevol altra ètnia, que encara és pitjor, perquè no els sentim parlar i ja directament els hi parlem en castellà. Parleu en català, hòstia, que és l'idioma d'aquí i la millor manera d'integrar. Cada vegada que els parles en català a aquestes persones, de debò us ho dic, se'ls omple una cara d'il·lusió perquè se senten dins de tu, perquè el llenguatge que els transmets és més familiar, els fa sentir un dels teus. Soc conscient que no tots són flors i violes i us podeu trobar missatges com «Què? No te entiendo! En espanyol!» Bé, jo si vaig a Alemanya i no sé parlar bé ni l'anglès, com a mínim passaré vergonya. Per què? Perquè jo allí no pinto res i m'he d'espavilar. Imagina que començo a cridar-li «Què? No t'entenc, no t'entenc! Només hi ha dues raons per les quals te poden tractar així i en cap cas serà culpa teua. La primera raó és que l'altra persona sigui una maleducada i per tant se li ha de parar els peus. Aquí ja cadascú fiqueu la imaginació. Que l'altra persona se vegi en lo dret d'imposar el seu idioma al territori que està viatjant. Això passaria en cas que fóssim una colònia, però l'estat espanyol no en té de colònies, no? Home, és que Berti, és que el castellà també és oficial a Catalunya! Deixeu d'utilitzar que el castellà és cooficial a Catalunya per a justificar que deixeu de parlar en català, per l'amor de Déu. El castellà és oficial a Catalunya perquè vivim a l'estat espanyol i és el mateix estat que t'ha de garantir el dret a tu de si algun dia vols anar a treballar a Madrid o Albacete, pugues anar. El castellà no és oficial a Catalunya para que tu te lamentes. És que com el castellà és oficial, pues normal que no parlem en català. No sigueu tan bàsics, no sigueu tan simples. I qui vingui aquí que s'espavile, que som una terra d'acollida, però volem els competents, no volem a curtets. Que ser català no és un dret, és una elecció. Tu escollisses si vols ser català o no, independentment del teu color de pell, de si ets més orelludet o menys, i punt. La catalanofòbia també és violència. Que algú et falta el respecte quan parles en català, que algú te qüestione per què parles en català, o qualsevol tipus d'interacció que implique acomplexar-te o ridiculitzar-te, és violència. Igual que a un negre no li pots dir negre de merda, o a una dona pel carrer xular-la, o a un gay dir-li maricón de merda, i si ho fas, doncs la societat en raó te condemnarà, tampoc a una persona que està parlant en català li pots dir ¿El qué? Es que no te entiendo. Es que el catalán lo entiendo, pero hablando así con tu acento tan cerrado, no me entero de nada. També és violència. I en això, a diferència d'altres col·lectius on molts partits polítics espanyolistes els poden defensar, nosaltres tenim les de perdre, perquè cap partit polític que no sigui català no li interessa defensar la llengua. Aquesta és la realitat, només els interessa quan han de pactar en un partit català per a formar govern. I que aquest tipus de violència estigui tan normalitzada dins d'estos partits polítics, tant d'esquerres com de dretes, i que no forme part de l'agenda mediàtica, no significa que deixi de ser violència, o que sigui menys violència que l'insult cap a altres col·lectius. S'han de posar tots els cartells en català. No t'he sentit tindre un establiment i retolar en castellà. Si jo quan vaig anar a Praga ja me vaig espavilar una miquetita en l'idioma per a veure on podia sortir de festa, i quan vaig sortir de festa sabia demanar-me una cervesa i me buscava la vida per a socialitzar, entre que balles, entre que fas lo tontet no sé què, encara que me costés l'idioma, jo crec que un turista pot vindre aquí a espavilar-se i aconseguir tallar-se el cabell o fer-se trenes. Penseu que els turistes, a més, és una persona que te donarà negoci una vegada a l'any, però la gent del poble te donarà negoci durant tot l'any. I és una falta de respecte no retolar en l'idioma del poble. A més, per exemple, que jo me considero un gran consumidor de peix. Jo la terminologia específica del peix, és a dir, els noms dels peixos en castellà, no me'ls sé. I a vegades he anat per algun súper i me posen noms en castellà, una lubina, una dorada, no tinc ni puta idea del que és, ni m'interessa saber-ho. Ho vull saber en català, perquè és el meu idioma. I com més coses sé en el meu idioma, més allargo. Les classes en català, gràcies. Si tu et matricules en una assignatura on el pla docent posa que és en català, aquesta assignatura ha de ser en català.
I no perquè la persona que hagi vingut de SICUE o Erasmus i no s'ha llegit la lletra menuda ha de canviar la voluntat de tots els companys de classe. I aquí és important que com a alumnes mos posicionem. No s'hi val això de dir a mi me dona igual en quin idioma se fa la classe. No, perquè no només esteu agafant els drets de la resta de companys, sinó que, a més, els esteu assenyalant i excloent en ells. I els esteu deixant en evidència com si els raros fossin ells. Quan qui hauria de passar una miqueta de vergonya és la persona que ve de fora i no se n'entera de la pel·lícula. Heu pagat una matrícula i, per tant, heu arribat a un acord per a un consens. No ho dinamiteu ara, en una tonteria. Continguts digitals! És cert que la presència del català en la música ha augmentat molt, que en la creació de contingut, en tema influencers i tot això també, però no només han d'incidir en la quantitat, sinó també en la qualitat. Als mitjans públics no pots portar a col·laboradors que parlen en castellà i, si parlen en castellà, los dobles. A més, quedarà més xulo. I si et diuen que saben parlar el català però se senten més còmodes parlant en castellà, bueno, que parlin en català igual que jo si vaig a First Dates no podré parlar en català. No perquè jo escolligia no parlar en català, sinó perquè no em deixaran. Tens milers d'experts que s'han format en català. Jo, per exemple, a la meva trajectòria la baso en formar-me fent-ho tot en català. Llavors, tu veus a una persona, un professional, que parla una llengua que no s'adequa en este mitjà, tenint en compte que en tens a milers que s'han format en català, això té un nom. Intrusisme laboral. I en això torno a incidir en la qualitat del llenguatge, que crec que la formació de la llengua ha de ser una formació constant. Si ets un comunicador, la qualitat del llenguatge. Algun barbarisme sempre mos surt, no passa res, però no poden hi haure comunicadors que a mitjan frase te canvien al castellà o segons quines frases en determinats contextos te la faiguen en castellà. Això és en fotre-te'n de tota la gent que paguem els impostos per tindre una televisió pública de qualitat. Fitxar a influencers o creadors de contingut que ho fan tot en castellà, que a més los estàs publicitant i els estàs donant més bola perquè després los surtin més col·laboracions i guanyin més seguidors. Això, per als creadors de contingut en català, és cagar-te damunt nostre. I al final, com més creadors en contingut en castellà portes, més barbarismes s'utilitzen, col·laboradors en castellà, etc, com més ho fas, més acabes arraconant les paraules genuïnes del català i arribarà un punt que ens ficarem tots a parlar en castellà pensant que estem parlant en català. Jo, per exemple, a casa meva sempre s'ha dit fer la migdiada. Ara, als mitjans públics, només sento fer la siesta. I les sèries i el cine? On no ha augmentat tant la presència del català és al cinema i a les sèries. Ha augmentat, sí. Però ojo, perquè hi ha plataformes com Disney Plus que tenen un munt de sèries i pel·lícules que han estat doblades al català i no els rota la gana posar-les. I això és un gran prejudici de cara als catalans. Una cosa que els hi costaria debades i prefereixen no posar-ho. Una cosa que només per provar ja, per provar de dir, va, anem a provar-ho, ficar-ho en català, a veure si hi ha algun il·luminat que ho mira. Ni això. Ja ho sé, que molta gent me dirà és que a mi el doblatge en català no m'agrada, no sé què. Bueno, respecto el que sentiu, ho entenc perfectament, però això no significa que no puguem tindre dret als que sí que mos agrada a veure pel·lícules en català. És que el cine en català no el va a veure ningú. Com l'hem de veure? Si en posta no fan cap sessió en català. Com l'hem de veure? Si te'n vas a Roquetes i l'única sessió en català és a les 5 de la tarda. Fica més pel·lícules en català en hores adequades. Oh, és més, no cal ni que anuncis que sigui en català. O és més, si una pel·lícula ha estat doblada al català, només s'hauria de projectar en català. Tu creus que a un crió li importa en quin idioma està feta la pel·lícula? Si l'únic que vol anar és a veure Minecraft, la veurà en l'idioma que sigui. Netflix sí que ha augmentat una miqueta la presència del català, que això està molt bé, però obliga a les produccions a que apareguin diàlegs en castellà. I això no és una cosa nova. Això ja ho feia un tal Francisco Franco en les obres de teatre, on sempre obligava que aparegués algun personatge que parlés en castellà. Però com que Netflix és més modernet, sembla que sigui una cosa innovadora. I no. Jo crec que aquí, tant els ciutadans com els clients hauríem de pressionar molt més a Netflix. No només volem presència, també volem qualitat. I no em vinguéssiu en allò, no, és que els diàlegs s'han d'ajustar a la realitat, per l'amor de Déu. Que t'agrada Marvel, que t'has tragat La Casa de Papel, i resulta que el que ha de ser realista és el que casualment és en català. Per l'amor de Déu.
fiqueu una mica d'imaginació, ensomieu una miqueteta, que d'això es tracta el cine. Que si tu engegues la tele, veus les notícies i veus el que passa al món i tot el que parlen les embusteries que diuen els polítics, és normal que et desperte desil·lusió, però és que el cine és tot el contrari. És que el cine, els bons guanyen. És que imaginació, que d'això es tracta. Hauria de ser oficial a la Unió Europea? El català hauria de ser oficial a la Unió Europea perquè és un dels idiomes més parlats a Europa. Més parlat que inclús altres idiomes que tenen estat propi. Se parla en 4 estats diferents, que això me penso que encara no... La gent encara no és conscient d'això. Fer-lo oficial seria una gran mostra de respecte de cara a tots els catalans. Tots els catalans, independentistes i no independentistes. Vull dir que si una persona no està a favor d'això, si un català no està a favor d'això, hòstia, és que no ho entenc. Vinga, jo crec que això passaria en cas de que no consideressis que el català és un idioma. Llavors demostraries ser molt curtet i que no has anat a estudi i que no entens com funciona la filologia. I una reflexió final? Ai, alguns catalans som tan burros que quan algú mos parla en castellà pensem que li hem de contestar en castellà sempre. Lo devem veure tan curtet que pensem que pel simple fet de parlar en castellà no mos entendrà, si li parlem en català. Quan realment el que hauríem de fer és sempre parlar-li en català, per una banda, per a donar-li el dret d'aprendre la llengua i per l'altra, per a fer-lo sentir integrat. I no patixes, home, que no s'enfadarà. No s'enfadarà. S'enfadaria en cas de que fóssim un territori ocupat, fóssim una colònia i que ell se sentigués com a colonitzador, com a ocupador d'aquest territori. Però que Espanya no té colònies, home. I bé, per acabar, en cas de que fóssim una colònia d'Espanya, que Espanya mos tractés a nosaltres com una colònia i mos subordinessin a ells, ara diria bona nit i puta Espanya. Però com que som un país democràtic del primer món i que el nostre estat, l'estat espanyol, vetlla per les llengües oficials del país, diré simplement bona nit. Així que au, adéu-siau. Adéu.